El 26 de gener és el Dia de l'Educació Ambiental, una data idònia perquè l'activista contra el canvi climàtic colombià, Francisco Javier Vera Manzanares, de 14 anys, hagi visitat l'escola Roser Capdevila per parlar sobre la importància de cuidar el planeta. Els més afectats de les decisions que s'estan prenent avui dia seran i són els nens, o sigui, el 88% de les malalties causades pel canvi climàtic les pateixen els nens, precisament, i menors de 5 anys, o sigui, busquem sobretot això, l'inclusió dels nens, dels més joves, en la presa de decisions. Les aules de primària del centre porten el nom de nens i nenes i joves que són referents. La classe de segon B va triar el nom de Francisco Javier Vera, van contactar amb ell per correu electrònic i van acordar la visita, i és que des de fa un any i mig viu a Catalunya. Als 9 anys, Vera va fundar amb altres companys de la seva escola a Colòmbia Guardianes por la Vida. Ara aquest moviment ambiental té ja més de 700 socis, bàsicament nens i joves llatinoamericans. Els incendis al seu país el 2019 van ser el detonant per passar de la conscienciació a l'acció. Ha participat en cimeres sobre canvi climàtic, ha escrit llibres i s'ha entrevistat amb governants de diversos països. És conscient que la Greta Thunberg o ell mateix són referents, però assegura que n'hi ha molts més. Diu que totes les accions individuals ajuden i que la responsabilitat és de tothom.